día de la Valencia Fashion Week. Público y prensa continúen disfrutando la moda que exportará el año que ve. Ares d'ara, les desfiles continúen y el ritmo de trabajo es frenètic. Ara ho comprovarem en directe. Ferran, ¿qué está pasando por ahí? Mari Josep, frenètic, ho has descrit perfectament, perquè mira, en aquests moments estem vivint de directe una desfilada, la de José Castro, Siempre es Viernes, una marca revolucionària i molt alternativa, i com pots veure, així, en el camerí, bueno, és una bogeria, és un rebombori, els models ixen, entren, es cauen, tropecen en els cables, això és el ritme de vertigen de la passarel·la de la setmana de la moda. Només faltes tu ahí dins, eh? Hem vist a totes les xiques ahí canviant, només faltes tu, marejant un poc més per ahí dins. Però no sabis res, no? Bueno, alguna coseta, eh? Però vos heu pogut fer una idea de com es treballa tan intensament així en la setmana de la boda. Com vos comentava, José Castro està presentant en aquests moments en la passarel·la i de cara a la galeria una col·lecció inspirada en els anys 80, amb colors fluorescents, molt atrevida, molt arriscada i molt divertida, sobretot, que es trasllada a estos anys daurats on la discoteca sempre triomfava. I el que estem veient en aquests moments, Mari Josep, són les models que estan preparadíssimes per eixir amb aquests looks tan divertits. Què tal? Ah, tu i jo d'on et fic, ni valencià ni castellà. Sempre agarres a les estrangeres. Bueno, jo sí que hablo espanyol. ¿Cómo te encuentras? Bien, muy bien. De colorida. Pasándolo fenomenal. Unas gafitas. ¿Y cómo se ve la vida y la pasarela con estas gafas? Fenomenal. Mucho. Fenomenal. Bueno, podeu veure que la gent està creuant-se perquè te dic, Mari Josep, que és un luxe veure esta desfilada en directe. Atenció, perquè vaig a parlar amb el protagonista, amb el responsable de tot este rebombori. Vaig a molestar-lo un poc, ell és José Castro. Ahí el veieu, està ultimant els detalls de la model que està a punt d'entrar. José, com va el desfile? Problemes d'última hora, com sempre. Problemes d'última hora. Increïble, això. Que no sabemos por qué. ¿Cuál es vuestro lema? Y no puedo cerrar el... Sí, como verás, José Castro en estos momentos pues no pueden hablar muy en él. Es todo estrés, me imagino, ¿eh? Porque esa es una posada en escena muy importante. Y hay últimos detalles, ¿eh? El diseñador ahí, en el peguet, mirando todo. I si es trenca una sabata, jo te puc dir que això és tot un món, perquè la paraula de moda té que estar perfecte, perquè arriba milers de persones i de públics, tant en premsa com en televisió. I Maria Josep... Digues, digues, Ferran. No, que com te comentava, que té que estar tot perfecte. Ahí veus els fotògrafs, no paren de llançar flaixos a aquests models, davant i darrere, al ritme frenètic. Mira, volia presentar-te a Antonio, que potser està un poc més tranquil. Antonio, vine per així. Mira, este es el 50% de Siempre es Viernes, by José Castro. Así es. ¿Cómo la desfilada? Muy bien, ya ves qué ritmo. Un ritmo frenético, hay problemitas de última hora, hemos visto. Bueno, ya sabes que el directo es así, ¿no? Pero bueno, la vida es demasiado corta para vestir triste y eso es lo que hay que quedarse. Ese es vuestro lema, la vida es demasiado corta para vestir triste, efectivamente. Pero eso tenim tant de colorit, avui, Maria Josep. I estem veient imatges ara de la passarel·la. Hem vist les xiques en el backstage, Ferran, i les estem veient ara en acció sobre aquesta passarel·la. Efectivament, estem veient-les en aquests moments, com te comentava, en una col·lecció molt alegre, en una col·lecció que, com diu, vol vestir a la gent d'una forma simpàtica, res de grisos. Recordem que estem disfrutant en directe de la moda per a la col·lecció per al pròxim estiu, no per a l'hivern, Maria Josep. Però una coseta, que tu ara estàs en el micròfon en la mà, però este matí... ¿Te l'has deixat per ahí oblidat? ¿Qué te ha passat? Perquè pendent de la moda estaves. Bueno, m'he deixat el micròfon, però només ho he fet una vegada i per una col·laboració amb unes amigues, amb les Encarnis Tomero. Però mira, Maria Josep, te puc dir una cosa, que el meu és el periodisme, que com a model jo crec que no me guanyaria la vida. No sé, no sé, anem a comprovar-ho, perquè ahir em veu una Ferran al costat de la passarel·la, però aquest matí ella estava damunt de la passarel·la. Avui ha sigut model per un dia de les dissenyadores Encarnis Tomero. Olga li ha seguit la pista i no s'ho ha passat gens malament, però i Ferran, volen veure si ha passat nervis? Miren. Primer vam somiar amb Andrés Belencoso, després ens vam enamorar de John Cortajarena, però avui qui triomfarà a la passarel·la serà este home, Ferran Cano. Ferran, és la primera volta que desfile. És la primera volta que desfile. Preparat? No, no estic preparat. Tranquil, que per això estan els assajos. Qui diria que este xic mai no ha aixafat una passarel·la? I no ho dic perquè som amics, escolten la veu de l'experta. A veure, Anna, com el veus? Jo el veig fenomenal. Sí? Planta, eh? És com si ho haguera fet tota la vida. Mira. Pues igual, la veritat és que molt bé. Creus que ho farà bé, pues? Sí, perquè jo el veig molt natural i l'important d'algú que està en una passarel·la i no és un model professional és que com més natural millor. El model el tenim, però i la roba, Eugènia, què heu preparat per al nostre Ferran? Pues per a Ferran hem preparat una camisa
en tones de terra y un pantalón curtet. Espera, que enseñen esta mestra. No sé si enemics o amics, pero Santi y Ferran desfilarán hoy en la mateixa passarela. No sé, Ferran, tu veient a este xic, lo templat que està, com te veus? Pues mira, primer me ves molt més baixet que ell. I després ay, que me falta molt per desenvolupar un poc el meu cos, no?, per arribar al seu. Però escolta, jo faré el que podré. Jo no sóc model, ja t'ho he dit. Vinga, Ferran, no et queixes, que amb uns tocs de maquillatge i perruqueria veuràs com la cosa promet. Això és part fonamental d'un bon model. I com veus a Ferran? Ai, fatal. Sí, veritat, està supernerviós. Home, són les 9 del matí i m'acaba d'alçar, en estos ulls inflats, bueno, normal. El maquillatge fa miracles. Està fenomenal, además, bueno, és molt guapo. Ai, Ferran, tu t'imagines el dia que triomfes en les grans passarel·les del món? No, no ho imagino, i deixa de llegir revistes, que m'estàs entrevistant. Escolta, jo sé fer la meva feina. Tu no sé, perquè vull supermodel. Com sona, eh? El que vull dir és que no tot el món serveix per a ser glamurós, que no és fàcil. Ja estic preparat. Vinga, a veure què tens que fer. El que has de fer, Ferran, és canviar-te, col·locar la roba sobre el cos, nugar sabates i a triomfar. Ai, Ferran, que estic començant a emocionar-me. Jo te veig ja molt sexy. Ara, mira, vaig a llevar-me els pantalons. Per això no ho graves. Vale, fora. La clau, concentració, meditació, mirar enfront, no caure sobretot a terra, eh? No caure de la passarel·la, que és el pitjor que podria passar, imagina't tu. I per a posar-te més nerviós, te queden minuts per així. Me queda no res, eh? Estic un poc nerviosset, però bé, jo confio en que tot isca bé. No. Segur que sí. No, però això és més difícil del que pareix, eh? Veritat? De veres que sí, tens que estar molt concentrat, eh? Ser model és molt dura la seva vida, escolta. Una vida dura tindràs cara? Mírenlo, quin estil, quins passos més segurs. T'has menjat la passarel·la, company. Enhorabona. Bueno, anem a parlar amb l'estrella Ferran Minassi. Com ha anat? Pues fenomenal, que no? Estic tremolant, Olga, de lo mal que me ho he passat jo ahir damunt de la passarel·la, que és molt difícil això, eh? Pues qui ho diria? Perquè veus el foc o la llum i que me queda com sec. Mira, no podia. Mira, mira, Cuqui, com que això està passant. Sí que ens ho hem passat bé, sí, gràcies, Ferran. I atenció, públic, no obliden esta cara, perquè està destinada a triomfar. Jo podria parlar de la careta, dels ulls, de les cames de Ferran, però Ferran, això, saps?